Diu el divulgador Karami Singaté: quan tu estudies l'Alcorà neutrament, és a dir, des de fora de les teves reaccions de ràbia o de por, t'adones que aquests versicles tenen diferents contextos. No pots agafar uns versicles en els quals s'està parlant de persones que han lluitat contra els musulmans, que els han expulsat de les seves llars, i aplicar-ho a totes les persones del món que no siguin musulmanes, i especialment a Occident, perquè estàs deixant altre cop que les circumstàncies geopolítiques del teu moment, amb les frustracions conseqüents que t'afecten a tu, estàs deixant que això influeixi en la teva manera de llegir l'Alcorà. Ens ho explica el seu vídeo Conclusiones sobre l'Islam Moderno al seu canal de YouTube Adam TV. També en un altre moment esmenta un hadith del profeta sallallahu alaihi wasallam que diu: sigues tolerant i rebràs tolerància. Jihad, jihad. Llegim l'Alcorà, capítol 8. Comencem, doncs, l'últim capítol d'aquesta sèrie sobre jihad i sobre el concepte de guerra a l'Alcorà. En primer lloc, parlarem dels clàssics del tafsir, que no hem comentat potser massa superficialment, i ara esmentarem un exemple amb l'anàlisi de la Leia 9.5, que era aquella leia que erròniament s'anomenava la leia de l'espasa. Veurem que algunes vegades, des de discursos poc fonamentats, s'esmenta com si aquests intèrprets de l'islam, de l'Alcorà, justifiquessin d'alguna manera una jihad violenta i tinguessin la visió d'un islam violent, quan això no és així. Ja hem anat veient que aquestes interpretacions tenen una argumentació nul·la, feble, manipulada, i per tant no existeix aquest islam violent. En primer lloc, potser l'intèrpret més important, el primer gran intèrpret de tafsir, al segle IX, doncs ens parla sobre la Leia 9.5. Diu: l'opinió correcta en aquesta discussió, fins on podem saber, és que el versicle 47.4 és efectiu. No ha sigut abrogat. Fixeu-vos ara què diu sobre el concepte d'abrogació, que vol dir l'anul·lació d'un versicle, perquè un altre està per sobre d'aquest versicle. Diu: això és perquè la descripció del que constitueix un versicle abrogant o abrogat ocorre quan no és possible ajuntar dues normes conflictives esmentades pels versicles o quan hi ha una prova clara que un abroga l'altre. És a dir, està dient que l'abrogació és una qüestió molt marginal i que, per tant, s'hauria d'evitar, que moltes vegades hi ha l'alternativa d'intentar ajuntar dues normes que semblen conflictives, potser considerar-les en contextos diferents, no que una anul·li l'altra. Això ho esmenta quan està comentant la Leia 9.5. Un altre dels intèrprets més importants i reconeguts és el Qurtubi, al segle XIII, i llavors aquí o diem que el Qurtubi es va equivocar a 9.5 o som nosaltres potser que ens hem equivocat llegint el Qurtubi. Quan parla d'aquesta leia, ens comenta, començarem a llegir des d'aquí: Ibn Abbas, Umayr Abdul Aziz i Mujahid, si ho pronuncio bé, van dir que és una leia, es refereix a 290, però està comentant la 9.5, que es manté en vigor i significa lluita contra aquells que lluitin contra tu i no transgredeixis matant dones, nens, monjos i gent d'aquest tipus, tal com explicarem. Ara aquí el més important, An-Nahas va dir que aquesta és la posició més probable tant en termes de la sunna com en termes de lògica. Llavors argumenta tant l'aspecte de la sunna com l'aspecte de la lògica. I després, en un altre moment, també comenta, diu que també està prohibit de matar algú que no lluiti, o bé que l'ajudi l'enemic, com el cas de les dones. És a dir, que quan agafes el tafsir de manera global d'Al-Qurtubi te n'adones que no és cert que ell defensi la matança d'innocents, per dir-ho d'una manera ras i curt, no d'una manera clara. En aquest cas, doncs, ens trobem amb el mateix problema que ens trobem amb l'anàlisi de l'Alcorà. Què és el que fan els terroristes? Treure fora de context. I què és el que fa la gent que intenta veure
els clàssics com a mals intèrprets, no? O com a intèrprets que clarament estan defensant una jihad pseudoterrorista. Què és el que fan? Justament el mateix. Estan traient el context lingüístic, fins i tot el context cultural, la situació del moment, perquè en qualsevol cas no estem dient que aquests intèrprets siguin infal·libles. Això també ha de quedar clar. De vegades hi ha la idea que el musulmà creu que aquests senyors són com Déu, que no s'equivoquen. I sí que s'equivoquen. I a més, és lògic. Són gent que es va educar i es va formar i va viure en un context determinat, igual que nosaltres vivim el nostre, i probablement hi hagi qüestions de la nostra visió del món, siguem de la ideologia que siguem, que d'aquí 500 anys, òbviament, doncs, haurà estat d'alguna manera superada, o no m'agrada dir superar, potser evolucionat, i es veurà d'una manera diferent. I ells també són, d'alguna manera, diguem-ho així, víctimes del seu moment històric. El tercer intèrpret que volem esmentar és Ibn Kathir. Un cop més, encara que aquesta persona pugui tenir, en alguns casos, algunes interpretacions que, tot i que en el seu moment puguin ser comprensibles, no s'aplicarien avui dia al segle XXI, en el cas de la jihad, en el cas del concepte de guerra, té un concepte que és pràcticament l'actual. Es critica la seva interpretació de 929, parlem sobretot de sectors del terrorisme o de islamòfobs, sense tenir en compte el seu tasfir complet. Quan parla de la Leia 9.5, en aquest punt d'aquí, diu: tanmateix, aquesta afirmació no és plausible. A quina afirmació es refereix a aquesta d'aquí? Diu: des que va ser revelat, es refereix a 290, el missatger d'Allah lluitava només contra els que lluitaven contra ell i evitava els no combatents. Més tard, el Sura 9 va ser revelat. Com dient, ja s'anul·la, no? la llei anterior, la de 290. Diu: Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam va dir de manera similar que la primera quedava abrogada per la llei 9.5. Per tant, és cert que a l'època existien alguns intèrprets que optaven per aquesta visió mancada de context històric, però no és el cas dels grans intèrprets clàssics, dels grans savis de la tradició islàmica, perquè després comenta clarament que tanmateix aquesta afirmació no és plausible, perquè l'afirmació d'Al·là, aquells que lluiten contra tu, s'aplica només contra els enemics que estan compromesos a lluitar contra l'islam i la seva gent, i ho diu literalment. Per tant, esperem que d'aquesta manera, no era l'objectiu d'aquests vídeos d'aquesta sèrie analitzar quina és la visió de la tradició islàmica, però sí que volíem almenys esmentar un exemple amb una leia que és de les més comentades i de les que es porten més en discursos dels terroristes i islamòfobs, quan es diu, no, que hi pot haver un islam com violent, quan això no és cert. Què passa quan la gent parla de terrorisme? Que moltes vegades porten a experts en islam, ho posem així entre cometes, gent que realment no en sap massa d'islam, que només ha sentit coses al carrer, potser ha llegit un o dos llibres, però no són experts. De vegades, i tot últimament, de manera positiva, sí que s'estan portant en els programes experts en islam. També ells mateixos, jo diria que cap d'ells es consideraria realment un expert, però com a mínim sí que tenen una experiència de vida en relació a l'islam. Però des d'aquí ens preguntem per què no hi ha més presència d'altres professionals i d'altres experts en psicologia quan s'analitza el procés de sectarització, sociòlegs, antropòlegs que analitzin qüestions identitàries, experts en geopolítica, quan s'analitzen l'arrel del problema del trauma que pot després ser un factor per a l'aïllament, no? Per a l'absorció per part d'aquestes sectes i utilitzar-les, no? Manipular-les com a futurs terroristes, els economistes que analitzin no només la situació econòmica de residència de països occidentals, sinó realment les fonts d'ingressos d'aquests grups terroristes, d'on venen, integradors socials, docents i experts en sectes. Això potser és el que més trobem a faltar, i per descomptat les forces de seguretat. En aquest sentit, potser podríem esmentar un interessant... Perdó, sí, abans comentar que realment el que interessaria és la interacció
de totes aquestes disciplines, de totes aquestes perspectives, amb un coneixement mínim de l'islam. Tampoc cal que hi hagi un coneixement superexpert realment, però com a mínim fora de prejudicis i fora de tòpics i de falsedats que no fan més que ralentitzar la lluita real i profunda que necessitem contra el terrorisme. Com a societat, tots ho necessitem, això. Això, que esmentàvem, doncs, per exemple, aquest llibret, no, de les sectes a Catalunya, d'en Roger Pasqual, en què s'expliquen el procés de captació d'algunes víctimes, però des de sectes comercials, des del naturitisme, les manipulacions que s'han fet a la Bíblia als anys 80 i 90, falses ONGs, i llavors és aquí també que podríem treure doncs, molt de profit de cara als orígens i a la prevenció del terrorisme. Quan analitzem el que és el mal anomenat jihadisme, des de la perspectiva del sectarisme és quan més profit pensem, ara sí que donem una opinió personal, jo dono una opinió personal aquí des d'Islam en Català, penso que seria una cosa molt profitosa. Dic això simplement perquè és l'únic que he trobat a faltar en alguns debats. D'altra banda, els debats és això, han aportat moltíssimes idees, han anat molt bé, aquí ho recollim, però des d'aquí doncs, volem posar també el nostre granet de sorra i creiem que s'ha de posar més en coneixement de l'opinió pública el tema de la captació sectària i veure que hi ha un lligam entre les sectes que capten avui dia els futurs terroristes i les sectes que han perviscut a Catalunya mateix des de fa dècades i que són de tipologia molt diferent però que tenen trets en comú. I com manipulen, no? Com manipulen els terroristes? Abans de parlar potser de la manipulació dels terroristes, veiem com n'és de fàcil manipular un text. Comencem per la claríssima Declaració Universal dels Drets Humans, que sembla tan evident, no? I que defensin els drets humans, però que quan hi ha una ment malintencionada, tot és manipulable. Ho tornem a repetir. Tot és manipulable. Fixem-nos en aquest fragment del preàmbul de la declaració. Diu, els estats membres s'han compromès a assegurar, en cooperació amb l'Organització de les Nacions Unides, el respecte universal i efectiu dels drets humans. Jo agafo això d'assegurar el respecte. Com es pot justificar, no?, que hi hagi realment una seguretat en relació al respecte universal? Doncs ja tenim el polític que pot dir, i no m'atreveixo del tot a jutjar-ho, però pot dir, diu, hem decidit bombardejar el país X per garantir la seguretat i el respecte, tal com dicta Nacions Unides. Aquest discurs pot ser que sigui amb bones intencions, pot ser que sigui fruit d'una situació real d'injustícia, però pot ser una manipulació, que hi hagi segones intencions en aquesta invasió i que aquest fragment, per tant, es tregui fora de context i això sigui només la justificació per iniciar un genocidi, una situació colonial o una situació d'explotació. Un altre exemple seria considerant que és essencial que els drets humans siguin protegits per un règim de dret per tal que les persones no es vegin forçades com a últim recurs a la rebel·lió contra la tirania i l'opressió. Per tant, s'està donant carta lliure com a últim recurs. Jo estic aquí forçant la declaració, però és que això és el que fan els terroristes amb l'Alcorà o els islamòfobs amb l'Alcorà. Jo aquí veig, no?, que diu com a últim recurs, per tant, si jo no em sento protegit per un règim de dret, doncs veig que la Declaració Universal dels Drets Humans em dona a mi el dret a la rebel·lió contra la tirania. Que pot ser que en algun cas sigui legítim, jo no estic qüestionant això, només dic que els valors, les idees que es desprenen de la Declaració Universal dels Drets Humans, el text, les paraules concretes de la Declaració Universal dels Drets Humans, si jo les trec de context, les puc utilitzar per justificar els meus actes tirànics. Important, per exemple, a l'hora d'interpretar en el context lingüístic aquesta declaració és tenir en compte l'últim dels articles de la Declaració Universal dels Drets Humans, on es diu que no pot ser utilitzat, no podrà interpretar-se aquesta declaració en sentit que doni cap dret a un estat a realitzar uns actes que tendeixen a la supressió de qualsevol dels altres drets. Què vol dir això? Vol dir que
Jo no puc dir, per exemple, no sé, treure el dret a l'educació per garantir el dret a la salut. No puc, això no justifica garantir el dret a la salut, treure el dret a l'educació. Això és el que vol dir. Per tant, no, bueno, ja queda clar amb l'article 30, però clar, si jo trec aquest article, tornem enrere, doncs tinc carta lliure per manipular, perquè el sentit metafòric i si no tenim en compte el context ens deixa carta lliure. Llavors, ara sí que entrem amb el cas del discurs manipulador dels terroristes. Cada capítol d'aquesta sèrie l'hem començat en fragments sense el context lingüístic. No els prengueu com aliats, dèiem al primer vídeo. En el segon vídeo, golpegeu sobre els seus colls i golpegeu tots els seus dits. Lluiteu contra aquells que no creuen en Déu, dèiem al tercer vídeo. I en el quart, el missatger i els que creuen en ell lluiten amb els seus béns materials i les seves vides. Els és permès als creients d'atacar. Si obeïu, Déu us concedirà una recompensa generosa, però si deserteu, com vau fer anteriorment, us infligirà un càstig dolorós. Déu estima els que lluiten. Veiem, doncs, com, si traiem fora de context, ara aquí totes aquestes alelles fragmentades, trencades, podríem dir, si les ajuntem totes, queda un discurs molt manipulat i que després de veure aquests vídeos d'aquesta sèrie esperem que quedi clar que quan ens trobem amb una cita de l'Alcorà d'aquest tipus tinguem doncs, la cautela, el coneixement de ser prudents a l'hora de prejutjar amb rapidesa i impulsivitat el sentit real que hi ha darrere d'aquestes alelles que hem intentat doncs, treure'n l'entrellat. Fins i tot en el cas que acabem de veure dels intèrprets de tafsirs clàssics, no? Doncs, islamòfobs i terroristes ens dirà, ho diu l'Alcorà i ho diuen els erudits, com si ells tinguessin doncs, la veritat absoluta del que realment van dir els erudits, quan hem vist fa uns minuts doncs, com s'utilitza exactament la mateixa estratègia, que és treure fora de context les paraules d'Al-Tabari, d'Ibn Kathir, d'Al-Qurtubi. Per resumir, totes aquestes alelles que haurien de tenir en compte el context lingüístic, el context global de l'Alcorà, el context històric i els tafsirs, doncs, que en aquest cas, doncs, quan es manipulen queden fragmentats i erronis, tot això queda fora de l'abast de la persona que està escoltant el discurs dels terroristes. I d'altra banda, aquí també llancem una pregunta, i és realment quina diferència hi ha entre el discurs dels terroristes sobre la seva visió de l'islam i el discurs de l'extrema dreta sobre la seva visió de l'islam. Això és un problema greu, perquè d'una manera, no sabríem dir si directa o indirecta, però d'alguna manera està alimentant la legitimitat dels terroristes. És aquí on tenim també tots la nostra responsabilitat de com a mínim ser prudents a l'hora de prejutjar sense coneixement certs passatges. Hem esmentat en diverses ocasions, aquí ho acabem de tornar a veure, el sentit global de l'Alcorà. I ara voldríem destacar algunes idees d'aquests valors del sentit global de l'Alcorà que hem dit que és decisiu a l'hora d'interpretar correctament una aleia. Hem insistit en algun moment d'aquests vídeos, però ara els voldríem reunir tots pel que comentarem a continuació. El coneixement com una obligació i una font d'acostament cap a Déu, de creixement personal i de superació. La diversitat no és una cosa només tolerable, sinó que és un signe de Déu. Literalment és una aleia. Les aleies no només estan a l'Alcorà, les aleies també estan a la naturalesa, és l'estudi de les lleis físiques, l'estudi de la diversitat a les diferents cultures del món. Tot això s'inclou en la diversitat, que, insisteixo, no és només tolerable, sinó que és una necessitat per a créixer com a societat i acostar-nos a Déu. Debatre amb respecte a la salvació divina de no musulmans, que això realment és un tret excepcional dintre del món de les religions,
que considerin possible la salvació divina per a no musulmans. Normalment, bueno, en alguns casos, diguéssim, no generalitzarem, però moltes religions consisteixen en tenir un carnet, diguéssim, en complir una sèrie de requisits i això automàticament et comporta la salvació. I si no ets d'aquest club, no pots entrar al paradís. En el cas del missatge de l'Alcorà, això no és així. Hi ha excepcions, hi ha matisos i s'atén moltíssim a la diferent personalitat de cadascú i de cada comunitat. La paciència, no matar i salvar vides, la solidaritat i l'impost social, que de fet això és un dels motius pels quals aquesta, diguéssim, opressió que hi havia per part de les elites politeistes i que hem vist que en molts casos no deixaven altra alternativa que la lluita armada per defensar aquesta gent que estava oprimida, que estaven perseguits, torturats, assassinats, que els havien expulsat de casa. Aquest impost social era el que no volien pagar les elites perquè era treure els seus privilegis. La pau i la justícia que defensa sempre l'islam, tant si és una comunitat majoritària com si és una comunitat en minoria. Complir els compromisos, la compassió i el perdó. Un perdó que no és una qüestió de dir mira, ja està, demano perdó, vale, xau, adéu, sinó que hi ha una compensació i ha d'haver-hi un procés de transformació personal de la persona. Tot això es recull. L'ecologia, és a dir, el respecte pel medi ambient, el ser honest en els diners, no ser corrupte. Tot això és el sentit global de l'Alcorà, per resumir-ho amb una pantalla de PowerPoint. Òbviament, el sentit global del que és el missatge de Déu, d'Allah subhanahu wa ta'ala en la humanitat és molt ampli, molt ric i molt més extens que tot això, però perquè tinguem una mínima idea del que és el sentit global de l'Alcorà. Aquests valors es presenten de manera narrativa i de manera real, en un context real, històric real, a l'Alcorà, perquè nosaltres puguem treure una lliçó com a musulmans i com a éssers humans, diguéssim, perquè també cal dir que el terme musulmà de vegades s'entén com a sinònim d'éssers humans, perquè encara que creguem o no creguem, tots som creació, formem part de la creació i en aquest sentit tots som musulmans. Després hi ha la idea del musulmà que entén l'Alcorà i és capaç, per tant, d'acceptar aquesta veritat, l'evidència com a revelació divina. Això és un altre tema, però com a mínim que tinguem en compte que de vegades el terme musulmà s'utilitza en sentits diferents. Llavors, tot això sembla potser així com molt abstracte, però l'Alcorà està explicat d'una manera molt realista. I, de fet, quan parlem dels valors de l'islam, hem de parlar de la realitat. A l'Alcorà es parla del coneixement de les lleis físiques que regeixen l'univers i com tot està connectat, el que s'anomena tauhid, la unicitat. Tot això també té una connexió amb el cicle de la vida, amb l'observació de la naturalesa, l'observació també del comportament humà, de la diversitat cultural i una reflexió interior, una meditació profunda que també tot acaba connectant-se amb el coneixement de l'Alcorà. Això volem dir perquè els valors, d'alguna manera, s'escolen, diguéssim, amb totes les disciplines i tot el que és el coneixement de la realitat i el coneixement interior. No són uns valors abstractes, són uns valors tangibles que es poden constatar. Pel que fa a l'adoració d'Allah, la shahada, amb els 5 pilars de l'islam, la shahada, és a dir, el no reconeixement de cap altra autoritat que el Creador, això dona un poder que fins i tot el podríem connectar amb un poder de desobediència, però que al mateix temps significa el respecte cap a aquells sectors de la societat que han de representar aquests valors de justícia social i de pau. És a dir, no es tracta només d'una qüestió de qüestionar l'autoritat, sinó també de construir una autoritat que en aquest cas, en el cas de l'Alcorà, es deixa un marge ampli a la interpretació. Per tant, aquest tema polític de l'Alcorà el deixem per una altra banda, però en qualsevol cas és interessant la idea de
de que la Shahada comenci amb no hi ha més Déu. És a dir, el concepte de superstició o de fe cega o del comerç, no? El consumisme cap a la idolatria que representaven els politeistes i que generava desigualtat, això ho trenca negant l'existència divina. Després acaba amb l'afirmació de que no hi ha més Déu que Déu, i per tant la unicitat que comentàvem de tota la realitat, la nostra experiència i el Déu creador, la font de tot. L'oració que serveix per reconnectar-se, repurificar-se, per reflexionar sobre el nostre dia a dia, el Ramadan que serveix també per relativitzar les qüestions materials, per agafar empatia amb les persones més necessitades, per també recordar la revelació de l'Alcorà, llegir un altre cop l'Alcorà, carregar piles en definitiva. El zakat, que és una obligació com a impost social que és destinat a les persones més necessitades de la comunitat, i la peregrinació, que serveix com per recordar de fet diferents moments històrics, purificar també el nostre comportament i unir-nos des de diferents cultures i des de diferents visions del món en una sola idea que ens uneixi dintre de la convivència en l'entrega a Déu. Aquesta seria la perspectiva, per tant, del musulmà. És a dir, tenim d'una banda els valors que es recullen a l'Alcorà i que realment són pragmàtics, tenim la realitat que representa també una font d'acostament cap a Déu en el seu coneixement tant científic com cultural com interior, i també trobem els actes d'adoració, l'entrega a Déu, que ens serveix com a motor del dia a dia i com a font de cohesió també dintre de la comunitat i de major coneixement d'aquests valors, d'aquesta realitat. És a dir, que d'alguna manera totes aquestes dimensions es retroalimenten. Fixem-nos, doncs, quan tenim aquesta visió global del que és l'Islam, com n'és de fàcil desfer les interpretacions que de fet ja hem anat desfent, però ho hem anat desfent d'una manera molt acadèmica, o mínimament acadèmica, dintre del context lingüístic. Però no oblidem tot el missatge profund que esmentàvem al llarg dels vídeos com a sentit global de l'Alcorà o el sentit profund de l'Islam, que també de manera molt burda, molt superficial, acabem de resumir ara. Així, termes com jihad, Allahu Akbar, que es repeteix desenes de vegades al dia a l'oració, conceptes com estat islàmic o xària, que de fet, d'una banda, tenen una connotació molt positiva en el musulmà i també són molt polisèmiques, vull dir que hi ha moltes maneres d'entendre aquest concepte d'estat islàmic. De fet, hi hauria gent que diria que no és estat la concepció política de la umma, que no és necessària la concepció d'un estat, no? Diguéssim, pseudoanarquista, per dir-ho d'alguna manera. La xària, que també té una connotació molt positiva, són com paraules com llibertat, com democràcia, que han servit de reclam per manipular a diferents persones que estaven en una situació traumàtica. Aquesta és la manera, doncs, com manipulen els terroristes. Clar, si una persona, si un musulmà, no té en compte tota aquesta realitat o no està en situació personal com per ser una esponja que reculli una mica tot aquest missatge, és quan el sistema de captació d'una secta comença a funcionar i comença l'engranatge per poder provocar totes aquestes desgràcies dels atacs terroristes i del rentat de cervell que ha suposat per a moltes persones, per desgràcia. Aquest sentit global també l'hem analitzat en alguns moments sobre el cas de la guerra, valors i drets humans durant la guerra. Hem vist que hi ha un compromís de lluita, això és cert. Després d'esgotar totes les vies diplomàtiques, si continua havent-hi una situació de tirania, de persecució, d'assassinat a una comunitat, el musulmà té l'obligació d'ajudar a aquestes persones, més encara, com va succeir en l'època del profeta sallallahu alaihi wa sallam, quan aquestes persones demanen ajuda. Però insistim, es tracta d'un context determinat i extrapolar això a la situació actual és una qüestió que no només es tracta de deixar en mans d'experts de l'islam. En aquest cas han d'intervenir institucions polítiques, institucions democràtiques,
tot l'engranatge del diàleg polític d'una comunitat i d'una societat sencera. És a dir, aquesta qüestió és molt delicada. Només volem dir que l'ajuda als oprimits, en algun cas, sí que ha suposat això. Què han fet aquí els terroristes? Doncs han manipulat la idea d'opressió i la idea de responsabilitat política. No ens dona temps a aprofundir sobre això, però, en primer lloc, perquè jo no tinc formació sobre temes de política i de democràcia, però sí que crec en l'educació. Crec en l'educació i, per tant, aquí hi ha d'haver un debat sobre el que és la democràcia, hi ha un preocupant, això ho constaten els polítics, una preocupant descredibilitat de la política en general. Jo ja no dic de les institucions democràtiques, digue-li Constitució espanyola, digue-li Estatut d'Autonomia, digue-li Declaració dels Drets Humans, fins i tot, que no té una efectivitat real a les Nacions Unides, moltes vegades no s'emprenen les accions que s'haurien d'emprendre, no?, per defensar situacions de genocidi, de persecució. Doncs tot això és un tema, per tant, molt més ampli i molt més complex, que no es pot resoldre només amb l'Alcorà, sinó que necessitem l'ajuda de totes les persones d'una societat, siguin musulmanes, no budistes, cristianes, atees o el que sigui. És una qüestió que precisa d'una reflexió col·lectiva. Respondre amb bona actitud davant l'enemic, per tant, totes les condicions, totes les pautes, totes les limitacions abans de que es produeixi aquesta intervenció. El dret a defensar-se, a la defensa pròpia, que recollida també en la majoria de codis penals del món. El complir amb els pactes i fins i tot, en cas de que aquesta comunitat hagi infringit alguna norma, els pactes tenen dret, diguem-ho així, a ser complerts. No atacar a gent en pacte, per tant. El tracte digne als presoners, l'oportunitat que l'altre sempre rectifiqui, demani perdó. Recordem que no ha de ser només un perdó nominal, sinó que realment s'ha de demostrar. En aquest sentit, no hi ha una visió ingènua de la realitat. Oportunitat de posar les armes, esgotar les vies diplomàtiques i no excedir-se en la resposta a l'agressió. Aquí trobem alguns punts que són paral·lels i tenen el seu reflex a la Convenció de Ginebra de tracte als presoners. I pensem que estem parlant del segle VII després de Crist i la Convenció de Ginebra és del segle XX. Per tant, el tema de la guerra es tracta a l'Alcorà, el tema de la guerra, és a dir, la intervenció militar es pot justificar en algun moment, però aquesta qüestió no té res a veure amb els atacs terroristes, no té res a veure amb aquesta barbàrie que ha suposat Daesh o Al-Qaeda. Moltes vegades ens preguntem, no, i valorem l'islam en base als musulmans. Ara, el que hem explicat sobre els valors en sentit global, amb els actes d'adoració i l'experiència en la realitat única i en la realitat personal, no? La realitat única, en definitiva, perquè tot és un. Tota aquesta reflexió que hem fet del sentit global de l'Alcorà i dels valors, quants musulmans, ciutadans o polítics segueixen això? Llavors, aquí, de fet, s'ha de ser una mica cautelós. Ara bé, aquesta pregunta també la podem fer sobre les persones no musulmanes. Quantes persones, ciutadans o polítics, segueixen això de la Declaració Universal dels Drets Humans? Per tant, la crítica que es pot fer als musulmans per no complir realment amb l'islam es pot fer tranquil·lament també en relació als no musulmans, sobre els drets humans, no? Llavors aquí trobem frases, no?, que la gent diu, les persones intenten seguir els drets humans, parlant en general, però en canvi, quan es parla de musulmans, diu els musulmans segueixen l'islam. Clar, perquè aquí confonem una cosa. Una cosa és que una persona digui la shahada i en aquell moment és musulmà. Llavors podem dir d'alguna forma que segueix l'islam. Però, esclar, realment aquestes persones intenten seguir l'islam, igual que una persona no musulmana intenta d'alguna manera seguir els drets humans, ho dic així d'una manera molt general, o una persona budista intenta seguir els drets humans que s'esprenen del budisme, etc. Llavors, aquí hem de vigilar i no confondre el que és el seguir l'islam perquè tu ets musulmà, has dit que has reconegut la font única de creació de l'univers, i una altra cosa diferent és el teu comportament en el dia a dia.
amb la qual cosa trobem musulmans de tot tipus, per no parlar de musulmans que són traficants de droga. Llavors ja dius, ja aquesta persona, la seva afiliació, diguéssim, o el seu compromís amb el Déu creador és qüestionable, no ens hi podem... Bueno, jo ara mateix en aquest cas no tinc coneixement, fins a quin punt surt o no surt de l'islam, això no ho sé, però tinc clar que aquesta persona perd legitimitat per dir qualsevol cosa en nom de l'islam, que és el que passa als terroristes. I d'altra banda, les limitacions de la gent, és a dir, hi ha musulmans que intenten seguir. No estem parlant ara només... O sigui, no estem parlant ara dels musulmans terroristes, estem parlant d'aquells musulmans que tenen un comportament que no està d'acord amb els drets humans. És que, de fet, aquí la qüestió és, aquesta persona està actuant d'acord amb els drets humans, està actuant d'acord amb l'islam. El problema és quan volem exportar el llegat dels drets humans a l'islam, quan resulta que l'islam ja conté els drets humans. De fet, la Declaració Universal dels Drets Humans surt de tot el llegat de la història de la humanitat, no és només una qüestió d'Occident. I llavors, no cal exportar els drets humans quan ja existeixen a l'islam. El que cal és un coneixement més profund de l'islam per part de tothom, per part dels musulmans, dels no musulmans, per part de tothom, per garantir la convivència. És més, un coneixement que des del punt de vista islàmic ha de ser de les religions, ha de ser de les diferents ideologies, ha de ser de totes les cultures, siguin musulmanes o no musulmanes. Bé, doncs, ja, doncs, per acabar, voldríem esmentar un link que Teisa García diu Consejos a los jóvenes sobre ISIS, us el recomanem, és realment un discurs molt breu però molt potent, molt emocionant, la veritat, i molt trist, d'altra banda, perquè te n'adones, no?, de l'efecte que està tenint aquest procés de sectarització per part del terrorisme, dels terroristes. I, d'altra banda, també voldríem esmentar una preciosa leia que ha esmentat Dinur Prado en un dels seus llibres, i amb això, doncs, agrair-vos la vostra atenció i desitjar-vos que la pau sigui amb vosaltres, que la pau sigui amb tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Us ha vingut de Déu una llum i una clara escriptura divina, a través de la qual mostra Déu a aquells que busquen la seva complaença els camins que condueixen a la pau, i per la seva gràcia els treu de les tenebres i els guia a un camí recte.